Esporles continua celebrant les seves festes de Sant Pere i el Club Hermaset s'ha organitzat una activitat d'escalada pels més petits. Tenim l'escola d'escalada, que feim classes durant tot l'any com a activitat extraescolar, i avui feim el final de curs i també ho ficant dins les festes de Sant Pere d'Esporles. Pensar fer diferents proves relacionades amb l'escalada. Algunes proves són de coordinació, algunes físiques, algunes que han de pensar. Bé, això farem. Vinc a pujar a la paret amb la lluita pas. Tens que escalar en aquest plafó amb el globo. Pues, de baix la camiseta a la boca. Ara, tocar el picarol, pujar per les preses, i després anar allà, escalar i cuir fitxes. És una manta que t'has d'anar agafant i pujant fins a dalt. I després baixar i botar i baixar. Això sí, a l'escalada, la seguretat és el primer. Que se'n diu sarner i el casc. I ahir el sarner està format amb una corda que és... que es nusa i bombull, aposta perquè és un no fort. Després té aquí uns enganxes, se pot fer més fort o més fluix, depèn del cot, si és més gros o més petit, se pugui adherir més. I després el casc és per seguretat si caï, perquè no ens passi res en el cap o tinguem problemes d'això. Alguns ja són uns experts en el tema, per a d'altres era el primer pic que escalaven. Des dels 3 anys. El primer pic que escala. I és que aquest esport enganxa. Està dalt de tot. Quan veus allà a dalt. Quan t'estàs dalt de tot i veus, ostres, a tot això ha pujat. T'agrada? Perquè m'agrada molt escalar. Una activitat que han fet els més petits i fins i tot alguns grans s'han animat. Els pares estan contents que els seus fills facin esport a la vegada que se diverteixen. Sí, bé, a més que els pares són la barrera, un poc per l'escalada, se maten, no sé què. I quan vol el que realment, pues, realment se passen molt bé i aprenen, agafen molta agilitat, força i bé, se motiven, autoconfiança, no, va molt bé. Jo crec que bé, perquè estem amb vistes en muntanyes i crec que són activitats que després els faran tenir una vida una mica més de muntanya. En Xim fa el segon any que hi va, ara té 5 anys, però fa el segon, i està encantat de la vida i estic intentant després traslladar-ho a la part més real, no? De la roca i de la pedra. Fantàstic, és una oportunitat única i especial per ells, perquè el que te dona és molta llibertat i te dona moltes habilitats i te dona... pues, molt de camins per futur, no? El deport se pot aplicar a altres bandes, en els estudis, en les feines, a la vida mateixa. Idò, ja ho veus, molta diversió a les festes de Sant Pere, Esporles.